Tenim ara una formació disputada, la Convergència i Unió, que li corresponen 5 regidors i un resultat que repeteix des del 2003, els 5 regidors. Però, a part de dos, és el pitjor resultat fins ara. Perquè, de forma decreixent, des del 2003, anant passant de 1.060 vots als 820 actuals. La resta dels electors, el 65%, el 65% dels votants, han repartit el seu vot entre 4 formacions. Vull destacar de forma constant que des del 2003, quan es va formar el que llavors es va denominar el tripartit, els 3 grups integrants, el del Massanet, el Cor del Massanet i el PSC, han rebut prop de 1.400 vots. És a dir, hi ha una fidelitat de vot o que representa el tripartit. Un acord d'esquerres, una entesa de progrés, o un nou acord que està per Massanet. Es digui com es digui, s'identifiqui cada un com s'identifiqui. Però aquests són els dos que donen la legitimitat a de tornar a plantejar noves aliances amb el convenciment que estem representant a la majoria de la població que ha votat. Més del 55% de la gent que ha votat representa aquests 3 grups. No, Massanet sempre ho ha defensat com a alternativa per sortir de la compulsa vida política del nostre ajuntament. Ara, en aquest espai del plenari, és el moment de portar reflexió política, de la manera com preveu la llei per escollir l'alcalde. Serà l'alcalde o l'alcaldessa, en aquest cas serà alcalde, aquell regidor o regidora que aconsegueixi la majoria absoluta dels vots emesos com a regidors. En cas que cap ho aconsegueixi, serà escollit la llista més votada. Això és el que diu llei. Per tant, no hi haurà gaire dubte que el senyor Pinó serà el nostre proper alcalde. Jo explico això perquè, com he dit abans, aquest tema donarà molta polèmica arreu i en particular en el Senat de la Senat. Hem sentit i hem llegit que el procés d'aliances són pactes entre diferents formacions, que no és democràtic, que és un mercadeig, que traeix els ciutadans o ciutadanes que han votat una opció i després se'n veuen com se'n van amb d'altres, és una injustícia per la llista més votada, etc. És a dir, ha estat polèmica a tot arreu i en els debats televisius és motiu de conversa. Per tant, que no se pugui dir que sobre aquesta qüestió. D'entrada dic que en general totes aquestes posicions són conjunturals i que normalment es defensen en funció dels interessos del partit en qüestió. Avui m'interessa una opció, demà podria m'interessar l'altra en funció de les meves possibilitats de poder governar. Són actituds i motius que donen la raó al moviment dels indignats. Hem d'anar cap a una democràcia més participativa, però de moment ens mouem amb els paràmetres que ens permet la llei. I aquí, a Massanet, és plenament legítim i raonable que 7 regidors són més que 5 i que 1.400 vots representen a més persones que 820 vots, si es pogués evitar un acord social per Massanet. Nosaltres entenem que el millor alcalde per una població, quan no hi ha majoria absoluta, és aquell que sap reunir al seu voltant les diferents forces per aglutinar un projecte comú, un programa comú municipal de funcionament i d'organització. La capacitat de marcar diferències i sumar idees, aportar fortalesa a l'acció de govern per aconseguir un bon pacte i liderar un projecte comú. Encara que sigui de mínims, calen coses fonamentals, com és el diàleg, saber escoltar, saber negociar i cedir per sumar. Vull expressar que el meu grup i jo mateix hem expressat reiteradament durant la campanya en aquest últim període el desig d'arribar a un acord amb les dues forces polítiques amb les que vàrem tenir una bona experiència de govern del 2003 al 2007, el PSC i el Cor del Massanet. Ens hem ofert com a elements aglutinadors, alhora també mediadors, per resoldre ferides personals que l'acció política deixa a vegades com un senyal del sacrifici que significa ser polític. Ens hem ofert també de idees, propostes i millores de funcionament per l'Ajuntament, suficientment bones per ser incorporades en un projecte comú, conjuntament amb la de les altres formacions.
hauré d'admetre que no ho he aconseguit a l'objectiu desitjat. I avui, per segona vegada, la majoria de la població que va emetre el seu vot en l'acte superior d'anar a votar no em donarà veure el govern municipal que desitjava. El 2007 no es va entendre que el tripartit continuava sent l'alternativa a aquella política que practicava l'amiguisme i l'especulació. Avui, sento dir que Corpo Massanet segueix sense entendre que ells no són l'alternativa. L'alternativa és el tripartit. Però si no hi ha voluntat de negociar, no es pot esperar un final feliç. No entraré, òbviament, a culpabilitzar ningú pel fet que no s'hagi arribat a materialitzar el que es titulava i almenys titulava un nou acord social per Massanet, que cadascú accepti la seva responsabilitat. Per altra part, els comunicats que cada grup ha fet a les seves webs o a la mateixa premsa han explicat molt bé el posicionament de cada grup. Estic segur que el senyor Millor va llegir els comunicats de Corpo Massanet i les seves declaracions a la premsa, en què deia que no volien pactar ningú i que no donarien res a canvi a aquells regidors que els votessin. Segur que es devia fregar les mans i es devia matar a riure. Voldria fer una referència, però, a un tema que s'ha parlat aquests dies i que ens sembla que ha distorsionat molt a la població. Es tracta de qualificar les negociacions per fer un pacte de govern com un mercadeig. No hi puc estar gens d'acord i penso que no ajuda a estimular el compromís de la ciutadania a l'hora de rebre. Mentre hem fet la campanya electoral, uns amb més espectacularitat que d'altres, hem anat a les cases dels ciutadans a oferir el nostre programa i a demanar el vot. És això el mercadeig? Si hi ha una possibilitat d'establir aliances entre tres formacions per construir un govern fort i estable, també haurem de demanar als altres regidors i formacions el seu vot i oferir les seves propostes i escoltar les seves per saber sumar. Tornar a negociar, és a dir, arribar a un acord de compromisos tal com ho hem fet amb els ciutadans. Això no és mercadeig. És consens, és diàleg, és compromís i responsabilitat amb allò que es decideix conjuntament. Afirmar que els regidors han de votar sense ideologia ni compromís amb els seus partits, és a dir, no tenir en compte els compromisos adquirits amb els seus electors i electores, aquí que representen, i que votin el que s'assembli, sí que obre la porta al mercadeig. I demanar-lo sense donar res a canvi són fórmules de fidelitat molt antiquades. Em sap greu veure que és difícil que el nostre grup, no ho sé, pugui participar i contribuir al gran repte d'activar el nostre poble i garantir els drets socials de la ciutadania que tant ha costat de construir. Les últimes dades sobre el nostre poble són demolidores. Som el sisè poble amb la renta per càpita més baix de tot Catalunya i tenim un 40% d'atur. Aquests són els autèntics reptes per tirar endavant el nostre poble. Hi ha grans prioritats per sortir de la crisi i nosaltres creiem que, malgrat les dificultats, hi ha alternatives, com per exemple elaborar un pla de xoc per a aquells col·lectius més desfavorits. Podem aconseguir-ho, ja ho demanàvem al nostre lema de campanya. Ens ajudem? És l'única manera de fer entrar. Finalment, per acabar, la lògica dels fets indica que el senyor Guió, cap llista de Convergència, serà el nou alcalde de Massanet. Si es confirma, agarrarà la meva felicitació, perquè representa un col·lectiu important de Massanet, i li demanaré que actuï amb justícia i equitat. Si presenta propostes assenyades, rebrà el meu suport com a vegades ha passat. Si actua com un alcalde, rebrà la meva crítica beligerant. De tota manera, tots sabem que Massanet, des del punt de vista polític, és dels pobles més estranys i sorprenents. Tot és possible. Tal vegada resulta que em converteixo en el post d'alcalde. Ens seria per una gran satisfacció. El més probable és que no sigui així. El més probable és que no t'anem a veure sorpreses de l'estiu que ja coneixem. I una cosa, i fer-ne una. Si passa, ens ajudarà a entendre les actituds estranyes i surrealistes que hem viscut aquests darrers dies.
Moltes gràcies per haver escoltat les meves paraules, que a vegades diuen que són molt llargues. Però intento fer una cosa, que és aportar reflexió en aquest espai de convivència i participació ciutadana. Moltes gràcies.